Moltes gràcies per obrir-me les vostres aules i poder passar una estona plegats, Aules de Catalunya de Clàssiques. També vull agrair a la PLEC, doncs, no només que m'hagi convidat a formar part d'aquest cicle de diàlogos, sinó també que hagi tingut la iniciativa tan necessària en aquest moment de pandèmia d'organitzar-los, d'unir-nos a través del diàlogos al voltant del món clàssic. Comencem, doncs, en la veu de les dones de l'antiga Grècia. Bé, més aviat, més que veu, diríem el silenci de les dones de l'antiga Grècia, perquè per als grecs el més important per a una dona, el millor ornament era el silenci. Així trobem en textos doncs, del teatre, en Èsquil, en Eurípides, en Sòfocles, en Menandre, en la novel·la grega, però també en textos com és la Guerra del Peloponès de Tucídides, que fa dir a Pèricles, el cap de la democràcia atenesa, que de les dones és millor no sentir-ne parlar ni per coses bones ni per coses dolentes. Qui no ha sentit o no li han dit alguna vegada calladeta estàs més maca? Doncs fa uns dies el president del comitè organitzador dels Jocs Olímpics de Tòquio, Yoshiro Mori, li va costar el càrrec fer un comentari d'aquesta mena. Les dones tenen un esperit competitiu. Quan una aixeca la mà per parlar, totes volen parlar. Comentaris masclistes d'aquesta mena no s'admeten, afortunadament, avui en dia a la xarxa. A l'antiga Grècia, sabem que en una democràcia com la democràcia atenesa no tothom hi podia participar, només els homes de pare i mare atenès, majors de 18 anys, lliures. Ni les dones, ni els esclaus, ni els metecs o els estrangers hi podien participar. El mite que trobem en el frontó del Partenó doncs no és altre que la disputa de la dea Atena amb el déu Posidó per tenir el domini de l'Àtica. Ja sabem que si la ciutat es diu Atenes, qui va guanyar? Efectivament, va guanyar la deessa Atena. Però aquest guany li va suposar doncs, perdre la votació a les dones, perquè majoritàriament, des d'un punt de vista demogràfic, naixen més dones que homes. I els grecs, en portar a terme aquesta votació simbòlica per al domini de l'Àtica, en què el déu Posidó, en una ciutat marinera com és Atenes, ofereix una font d'aigua salada a l'Acròpolis, un regal una mica inútil, al meu parer. En canvi, Atena, la deessa de la intel·ligència, el que ofereix és alguna cosa que encara podem observar al costat de l'Erechtheion, a l'Acròpolis d'Atenes, que és l'olivera. L'olivera, aquest símbol de Grècia, però a la vegada és un arbre que dona doncs, moltes fruits. És a dir, es poden menjar les olives. Les olives també serveixen per fer oli. L'oli serveix per amanir, però també l'oli serveix doncs, per il·luminar les cases, també per hidratar-se. De les branques de l'olivera també se'n pot fer combustible una vegada seques, etc etc. Qui van votar les dones en massa? Efectivament, van votar el regal útil, l'olivera. En canvi, els homes van votar doncs, la font d'aigua salada en una ciutat de cara al mar. Qui va guanyar? Doncs Atena. Va guanyar Atena, perquè, com us deia, naixen més dones que homes. Automàticament es treu el vot a les dones, un vot que encara hi ha jocs que han trigat fins al segle XXI a aconseguir-lo, i aquí, al nostre país, doncs, encara no fa un segle que les dones podem votar. Però la mitologia també ens parla d'altres maneres de fer callar les dones, com en el cas en què el Zeus el que fa és, podríem dir que és un amor tòxic amb Hesío, és a dir, un assetjament sexual i una violació, però a més la converteix en una vedella per amagar-la de la deessa Hera. L'únic que pot fer la vedella és mugir, ja no té el do de la paraula. Trobem en la mitologia unes dones seductores que el que fan és, amb la seva veu melodiosa, doncs, encantar els mariners i s'apropen a les roques. Però Ulisses
Odisseu, en grec, va ser molt més espavilat, no es va perdre aquesta veu de les sirenes, però va fer lligar-se en el pal major de la nau i posar taps de cera als seus mariners. Però el mite també ens parla de dones que, tot i haver estat segrestades, violades i mutilades, com en el cas de Tereu, que fa tot això a la seva cunyada Filomena, que fa poc ha estat famosa amb la tempesta Filomena, doncs resulta que Filomena té la capacitat de brodar, de fer un brodat subversiu i, ja que no pot parlar, broda el que li ha fet el seu cunyat i li fa arribar en un coixí a la seva germana. Podríem dir que aquesta és el primer mito, no?, de la història. Però d'altres vegades, i tot sovint, la dona mira, contempla com Eco a Narcís i no pot dir altra cosa que la repetició de les últimes síl·labes. Condenada por los dioses en su linda voz, Eco se esconde en la cueva con su dolor. El corazón mudo solo puede repetir las últimas sílabas que acaba de oír. De fet, la dona ja esdevé un mal, no?, en la seva creació. Pandora, la primera dona, és el regal de tots els déus per oferir-la a l'home, producte de la creació de Prometeu, que aquest ha robat el foc als déus per donar-lo als homes. I aleshores es volen venjar oferint-li una dona com el mal, i que l'únic que queda és l'esperança en tancar amb la tapadora la gerra. Aleshores podríem dir que la dona és un calon cacon. És important que l'home es casi perquè és pitjor no casar-se. I si es casa és perquè realment el que vol és tenir, doncs, uns fills que tindran cura d'ell quan sigui gran, el cuidaran quan envelleixi, emmalalteixi, li retran el culte post-mortem i tindran cura de la seva hisenda una vegada s'hagi mort. Sí, Hesíode en la Teogonia ens diu: per desgràcia dels homes mortals, Zeus que retull de dalt crear les dones, que intervenen en penosos treballs. I un altre mal va procurar en Iotumbe, aquell que, defugint del matrimoni i les nefastes accions de les dones, refusa casar-se i ateny la versa vellura sense tenir-ne cura. No viu mancat de recursos. I quan mor, els parents es reparteixen la seva fortuna. Però aquell a qui el destí té reservat el matrimoni i té una dona diligent i sensata, per aquest, al llarg de la seva vida, el mal s'iguala al bé, i el que ensopega una raça malèfica viu sempre angoixat en el seu cor, ànima i esperit, i és un mal que no té remei. Però sigui com sigui, la finalitat de l'home grec era casar-se i també la de la dona, i aquelles dones que no aconseguien arribar al matrimoni eren núvies de l'Hades i les enterraven, doncs, amb un eixuvar funerari, com és aquell cas del Lècitos, com si s'haguessin de casar. Però els grecs ho tenien molt clar, i com diu Demòstenes a Contra Nerea, mantenint les heteres per al plaer, a les concubines per a la cura diària del cos i a les esposes per tenir fills legítims i administrar la casa amb confiança. I, evidentment, doncs, la vida de la dona grega anava destinada a casar-se amb una edat primerenca, cap a 14-15 anys. No ho decidia ella, sinó que ho decidia el pare de la núvia amb el futur espòs, i la dona havia de portar una dot al matrimoni. Era el moment més important de la seva vida, juntament amb el naixement dels fills. I així ens ho reflecteixen les peces de ceràmica, que sovint trobem dones que van a buscar aigua a la font que servia per preparar el bany nupcial,
però que també servia per distreure's una mica i parlar, perquè això del silenci com a ornament de les gregues, quedava molt bé, però realment elles tenien moltes ganes de parlar, perquè quan van a buscar aigua a la font, el que ens interessa és parlar. I l'aigua cau del broc i vessa la gerra, perquè el més important és la conversa. Aquesta aigua servia per preparar el ball nupcial. Amb aquest ball nupcial, doncs, la núvia rebia uns regals, el Leves Gamicós, i en el mateix Leves Gamicós apareix el mateix Leves Gamicós com a regal a la núvia asseguda en un clismós, amb una cadira en què demostra que ella serà o és ja la mestressa de la casa, i també li regalaven objectes artístics, decorament molt decorats, com aquesta pinetra, que evidentment que se'l posaven en el genoll per demanar la llana, però una cosa tan bonica, segurament devia ser un regal de noces i que es conserven perquè els enterraven com a xovar funerari. També trobem en diverses peces de ceràmica doncs, el pas en què s'acompanya la núvia a casa dels sogres i en què cantant un himanel en processó i que passa de la tutela del marit, passa de la tutela del pare a la tutela del marit i d'una oikos, d'una casa a una altra casa. En el gineceu de les cases hi passarà la vida i el seu destí, per la qual cosa s'ha casat, serà la procreació. Tindrà sort perquè tindrà ajut d'esclaves, si és de bona família i de vides, per tenir cura d'aquests nens, d'aquests futurs ciutadans, si eren de la ciutat d'Atenes. Però ben bé, els grecs no volien tenir procreació en general, sinó que volien era un nen. Positiu en diu, un fill mascle el cria el que és pobre, però una filla femella l'esposa fins i tot el que és ric. Clar, s'ha de pagar la dot. Una vegada ja havia passat aquesta etapa reproductiva, doncs la dona, a l'oikos, es dedicava a la producció, a una etapa productiva. I tot anava lligat a mantenir la llar i totes les tasques relacionades amb la llana. Xenofont ens diu que les noies no saben res. I, de fet, una noia de 14-15 anys, quan arriba de casa del marit, poca cosa sap d'administrar una casa i que, per tant, que és el marit que li ha d'ensenyar. I de conversa també ens refereix que poca, si no, anem a veure-ho. Quan a la dona, si ha pres del marit a fer les coses bé i les fa malament, potser sí que dreta llei en té ella la culpa. Però si ell, sense ensenyar-li el que és bo i convenient, l'utilitza malgrat la seva ignorància, no seria just de fer responsable a l'home? Anem, Cristòbal, ací tots som amics i hem de parlar-nos amb franquesa. A qui confien les teves coses importants més que la teva dona? A ningú. Hi ha, però, ningú en qui conversis menys que amb la teva dona? Si n'hi ha, no són gaires, la veritat. No l'has presa per muller, que era joveníssima, i fins es pot dir que no havia vist ni sentit res del món? Així era. No seria, doncs, molt més estrany si sabia res del que de dir o de fer que no pas si ho rava? Però aquest que dius que tenen unes bones mullers, Sòcrates, és que se les han educat ells mateixos? No hi ha res com examinar-ho. Així presentaré a Espàcia, que amb molta més competència que jo t'exposarà tots aquests punts. Jo crec que és una bona mestressa la que té en la marxa de la casa una part que s'equilibra exactament amb la del marit, regularment, i són despesos gairebé sense per l'administració de la dona. Si la cosa funciona bé, les cases prosperen. Si malament, les cases decauen. Aleshores, de la dona s'esperava que, una vegada passada la seva etapa de fertilitat i de procreació, doncs fos una bona mestressa de casa. Pobretes, tot el dia tancades a casa i treballant. Normal que alguns autors ens diguin que eren unes histèriques. Els nois no tenen la mateixa dissort que nosaltres, febles noies. Ens ha tocat. Ells tenen companys, amb els quals bescanvien les penes amb mots confiats. Es lliuren a jocs que els conforten i enmig dels carrers passeja mirant virolades pintures. Nosaltres, en canvi, ni el dret no tenim de veure la llum. Ens a casa amagades ens consumim en tristes cabòries. Així,
en una traducció de Maria Àngels Anglada de Gàties l'Escolàstic, sabent que la seva veu també era poder sortir i poder parlar. La dona tenia un pes important i tenia una veu en els actes religiosos, ja des de ben petita, com trobem a la Lisístrata. Ciutadans, volem pregar-vos una mica d'atenció, que és pel bé de la ciutat. Tan rebé ens ha criat que és normal que ens l'estimem. Als 7 anys ja vaig portar les insígnies d'Atenea en solemne processó. I als 10 anys feia les coques per l'ofrena a la deessa. I també a les festes d'Artemis feia d'ossa amb un vestit, ai, bonic, ensafranat. Fins i tot m'encomanaren, això ja era més grandeta, el cistell de les ofrenes, que n'estava de bonica. Duia al coll un enfilall, tot ell ple de figues seques. Tinc el dret, doncs, d'opinar què convé a la ciutat. Tant se val que naixés dona, si el que dic és encertat. Però el tribut que pago, fills. Aristòfanes, a la Lisístrata, fa reivindicar a les dones el seu paper a la ciutat com a mares de futurs ciutadans i perquè des de molt petites han participat en les festes religioses de la polis, tant a Atenes com en el santuari de Brauron, en format d'ossetes. Una vegada més grans, doncs les dones casades poden apartar-se 3 dies de casa seva i sortir a la muntanya, com és en el cas de les tasmofòries, en què sacrifiquen un porquet a la deessa Demeter per obtenir la fertilitat i prosperitat. Aquí les veiem dansant i el sacrifici del porquet. Però veu, sí que tenien les dones, sobretot les sacerdoteses. Ara bé, a Delfos trobem la Pítia, però la Pítia no és res més que la veu del déu Apol·lo, que fa d'intermediària entre els filigressos i el déu. A la literatura trobem Cassandra, que Cassandra sabem que tenia el do d'endevinar el futur, però Apol·lo li va treure el do de ser creguda. Per tant, de què serveix per poder parlar si la gent no fa cas? També tenim Circe, la maga Circe, o Medea, que reivindica que les dones són més valentes que els homes perquè les dones han d'assumir un part, clar, sense epidural, i aleshores això els fa molt més valentes que l'home en el camp de batalla. Tornant a la vida real, trobem la Diòtima que Sòcrates, juntament amb Aspàsia, deia que eren les seves mestres, tot i que Aspàsia parlava als homes i li va ensenyar retòrica a Sòcrates, la seva dona, Xantipa, no acaba d'entendre perquè ella la fa callar i no li queda altre remei doncs, que en aquest cas de llançar-li una bacina d'orina al cap a Sòcrates i de vegades doncs, fa rebequeries i fins i tot li pega. Llavors Sòcrates diu: a moltes coses a mig és evident, i en el que aquesta criatura fa també, que la natura de la dona no és en res inferior a la de l'home, només que li manca força i vigor. Que així, si ningú de vosaltres té dona, que li ensenyi a refiar tot allò que vulgui, que sàpiga i que practiqui. Què ho fa aleshores Sòcrates digué a Antístenes que amb aquesta opinió tu no eduquis Xantipa i tinguis tractes amb una dona, que jo em penso que és la més geniuda de totes les que existeixen, han existit i existiran mai? És que jo veig, respongué Sòcrates, que aquells que volen esdevenir bons genets es procuren no els cavalls més dòcils, sinó els revijols, convençut que si poden dominar aquests, manejaran més fàcilment els altres cavalls. Així jo, que vull aprendre de tractar els homes i de viure en societat, he pres Xantipa, sabent bé que si la suporto, fàcilment m'avindré amb tots els altres caràcters. És a dir, que Sòcrates no està disposat a educar la seva dona Xantipa, però sí que li serveix per conviure amb el pitjor dels caràcters. En el Fedó Plató li fa dir: arribats allà el porter que solia respondre quan trucàvem va sortir a trobar-nos i ens va dir que esperéssim fins que ell ens ho indiqués. Als 11 digué: estan deslligant Sòcrates i li anuncien que avui ha de morir. No va passar gaire temps i va venir a dir-nos que entréssim. Quan vam entrar,
van trobar en Sòcrates tot just deslligat i la Xantipa, ja la coneixes, asseguda al seu costat en la criatura. La Xantipa, quan ens va veure, va començar a cridar i a dir la mena de coses que solen dir les dones. Sòcrates, aquests amics parlaran amb tu, ara per última vegada, i tu amb ells. Sòcrates feu una ullada a Critó i li digué: Critó, que algú se l'emporti cap a casa. Mentre alguns de la gent de Critó s'emportaven la dona, que seguia cridant i donant-se cops. És a dir, que ni en el moment de la mort, que està a punt de prendre la cicuta, Sòcrates té paciència per estar amb la seva dona i la fa callar i emportar-se-la. Un altre filòsof, Tales de Milet, es diu que agraïa la fortuna a 3 dons. En primer lloc, perquè havia nascut ésser humà i no fera. En segon lloc, perquè era un home i no una dona. I en tercer lloc, perquè era un helè, és a dir, un grec, i no un bàrbar. Contra aquest pensament misògin de Tales, la poeta catalana Maria Mercè A Marçal... l'atzar agraeixo 3 dons: haver nascut dona, de classe baixa i nació oprimida, i el tèrbol atzur de ser 3 voltes rebel. Una dona rebel. En canvi, tornant a la literatura clàssica, ens trobem que a l'Odissea, Telèmac, el fill que acaba de tenir el borrissol i, per tant, ha arribat l'hora en què Penèlope trobi pretendent i esculli pretendent i s'hi casi, perquè no és del tot segur que Ulisses torni. Quan diu a l'Aeda que calli, que no expliqui aquests cants o que no canti aquestes històries tan tristes, Telèmac la fa callar. Torna com sigui la cambra i ocupa't allí de la teva feina, el taler fus, i mana a les dones les tasques a basquejar-se. I això de parlar serà cosa dels homes, de tots, i més de mi, que és meu el poder de la casa. Aquests versos del cant primer de l'Odissea s'han fet molt famosos perquè els va pronunciar en una conferència a Londres, que després n'ha sortit un llibre, La veu i el poder de les dones, Mary Bird, en què un nen, un adolescent, és capaç de fer callar la seva mare i el que està utilitzant això de parlar, utilitza el mot grec mythos, però no mythos com a mite, sinó mythos com el fet de parlar en públic. Tornant a la Lisístrata, ens trobem acabant al final, en el moment en què Lisístrata, completament d'una manera irònica, perquè això era impensable per la societat atenesa, que al inici de la guerra del Peloponès anava al teatre i se'n veia escenificada l'obra, que una dona fos capaç de posar fi a la guerra mitjançant una vaga sexual, tot i que altres dones d'altres llocs de la Terra han seguit aquest exemple i els ha funcionat. Però us poso aquest fragment del final de la Lisístrata i us animo a llegir la Lisístrata, hi ha molt bones traduccions. Aquesta pertany en el que fa poc ens va deixar Christian Carandell. I en veu de la Nina, veurem que estan utilitzant el cos de la dona, és una cosserització del cos de la dona per repartir-se Grècia. Acosteu-vos, espartans, aquí, al meu costat. Ara els atenesos. Passeu a aquest costat, vosaltres. Escolteu-me tots amb atenció. Que encara que sóc dona, tinc cervell. I ara que us tinc aquí, us donaré una bona salafarda. Us la mereixeu els uns i els altres. L'aigua és la mateixa per a tots dos. Sou com germans a Olímpia, a les Termòpiles o a Delfos i a tants altres llocs, no em dic més per no allargar-me. Sou grecs i destruïu ciutats i homes grecs. No us cau la cara de vergonya. I jo amb aquesta que no em deixa viure. Tens raó, Lisístrata, per Zeus, que no hi ha dret. Ho reconec, no trobo les paraules. Pels dos déus, quin cul que tens! Quina dona! En ma vida he vist res de semblant. Jo tampoc. El té preciós. Doncs si esteu d'acord, per què no deixeu de banda les rancúnies? Feu la pau. Què us ho impedeix?
I estem d'acord nosaltres, amb la condició que ens deixin fotre mà les prominències. Quines prominències? Les de Pilos, dona, que fa temps que les hi exigim. Per Posidó, de Pilos no marxem. Sí, home, sí, doneu-les-hi. I on la fiquem nosaltres, On la fiquem, l'armada? Demaneu a canvi un altre lloc. Està bé. Volem la mamellada i la conca de Quim Pubis i les cames de Magara. Pels dos déus, no. No t'ho donem, no, senyor. Va, home, per 2 cames i una conca us heu de brallar. Doncs jo em moro per llaurar-hi. I jo per sembrar-hi. Feu primer la pau i podreu fer anar l'arada. Per cert, si esteu ben decidits, bé ho heu de comunicar als vostres aliats. Els aliats? No cal, dona, no cal. No n'hi ha cap que no en vulgui d'això. Almenys nosaltres, t'ho dic jo, els nostres estan ansiosos per llaurar. Molt bé, doncs. Renteu-vos i veniu a l'acròpoli. Us convidem les dones amb el que tenim a les cistelles. Vosaltres firmareu la pau i tot seguit que cadascú prengui la seva dona i se l'endugui a casa. Però bé, anem a veure aquests testimonis de vides silenciades, aquests testimonis que ens han arribat, però aquí també ens sap greu dir-vos que ens han arribat molt pocs textos literaris escrits per dones. La majoria són referències del que varen dir les dones, però escrits per homes. Per tant, no sé fins a quin punt ens en podem refiar. El primer, o un dels que trobem, és Cleobolina, que es diu Cleobolina perquè el seu pare Cleòbul de Lindos era un dels 7 savis. Ben bé, ella es deia Eumetis. Però Cleobolina, doncs, ens han arribat uns textos que són unes endevinalles, però aquí la trobem com un personatge mut en el banquet dels 7 savis de Plutarc. Anacarsis estava assegut al porxo i al seu davant hi havia una noieta que li pentinava els cabells en les mans. Tales l'abraçà, quan anà corrents amb tota llibertat cap a ell, i rient li digué: «Fes tan vell l'hoste que no ens tingui l'aparença, ell, que és tan civilitzat, d'home terrible i agrest». Quan jo li vaig preguntar qui era aquella noia, em digué: «No coneixen la famosa i sàvia Eumetis? Que ara així l'anomena son pare, però la majoria li diu Cleobolina, per seu genitor». I Nilox se'n digué: «Sens dubte, joies de la noia la seva sagacitat amb els enigmes i la seva saviesa, perquè alguns dels plantejats per ella han arribat a Egipte. No pas jo, digué Tales, que ara els empra l'atzar jugant-hi com si fossin astràgals i el llança als qui es troba, però també posseix una sensatesa admirable, una intel·ligència política i una manera de pensar filantròpica, i ha fet del seu pare un governant més afable i més solitari amb els seus conciutadans». Evidentment, ens han arribat versos de Safo i contínuament, fa poc, d'Egipte s'han descobert nous poemes. Esperen que tinguin la mateixa fortuna amb les altres dones si realment varen arribar a deixar per escrit els seus pensaments, els seus sentiments, la seva veu, en definitiva. Als nostres peus dansant suaument entrin al temple l'Èspides d'era la d'ulls claus. Per formar-hi un vell cor en honor de la dea, Safo el manaria porçant una lira d'or. Sou benaurades vosaltres, sentida Calíope el dolç himne us sembla a la dansa joiosa. En una traducció d'un epigrama anònim de la teologia palatina feta per Maria Àngels Anglada, que ens ha donat a conèixer les dones gregues i la veu d'aquestes dones gregues en català. De Safo ha tingut una llarga pervivència, afortunadament està en model de poetes masculins, com en el cas de Catul, i de Safo, totes elles, totes les poetes de les diferents èpoques s'hi han sentit emmirallades. Ella la mestra de donzelles, però també model de poetes, de dones poetes. Però hi va haver altres dones, i si hem de fer cas d'un epigrama de l'antologia palatina d'Antípete de Tessalònica, n'hi va haver. D'algunes d'elles ens han arribat un enfilall de versos, la menció en poetes masculins. L'Helicó i el penyal macedoni de Pièria nodriren amb himnes aquestes dones d'adivinar les paraules: Praxila, Mero, la boca d'Ànita, l'Homer femení; Safo, l'ornament de les lèsbies de vells ruis; Arinna, la il·lustre Talassil·la; i tu, Corinna, que has cantat l'impetuós escut d'Atena. Gnosis de veu femenina i Mirtis de dolces tonades, totes artesanes d'eternes línies.
el gran Uranus engendrà 9 muses i altrament la Terra, aquestes 9, joia imperible per als mortals. És normal fer un cànon de 9 poetes. També passa el mateix amb el cànon dels poetes. Segurament moltes més dones varen conrear la poesia, però Antípata de Tessalònica només inclou aquestes 9. Algunes d'elles, com Ànite de Tesia, va ser model per als poetes masculins i així va passar a ser una poetessa de la qual ens han arribat més epigrames. Val a recordar que Josep Tero ha musicat un dels seus poemes, concretament el del Delfí Mort. Josep Tero va ser alumne de Maria Àngels Anglada, per tant, és una tradició que perdura. Anem a escoltar-ho un momentet. Emergint per la mar que solca amb vaixells, ja no llançaré l'aire al meu cap des de l'aigua profunda i al voltant dels vells llavis de les naus m'estarrufaré encisat amb la meva figura, la marea de porpra em dugué a la riba i reposo en aquesta platja suau. Ja no llançaré l'aire al meu cap des de l'aigua profunda. Si anem a l'Ocris, també podrem veure una escultura de la poetessa Gnosis, en què diu que el més dolç és l'amor. No us la perdeu perquè és una joia de poeta. Arribats a l'època hel·lenística, les dones ja tenen més poder i sobretot aquest poder va relacionat amb les dones poderoses, podríem dir, a les dones reines com la reina Olímpia, la mare d'Alexandre el Gran, o l'esposa d'Alexandre, Roxana, o la reina Berenice, o la reina Cleòpatra. Si bé encara en català no tenim una traducció, ens han arribat textos d'algunes intel·lectuals que varen conrear sobretot la filosofia, la política, l'astronomia, l'epistolografia, la música, la religió, la retòrica, l'oratòria. Sobretot ens han arribat textos de dones pitagòriques i dones associades al platonisme. Per la major part dels textos de les seves vides silenciades són fragments d'homes que parlen d'elles. Per tant, no sé fins a quin punt ens podríem enrefiar. Trobem dones des del segle V abans de Crist fins a la caiguda de l'imperi romà d'Orient. Per tant, fins a la caiguda de Constantinoble, ja en època bizantina. Però aquí només us he posat les dones del segle V abans de Crist fins al segle V després de Crist. I com veieu, són moltes. Entre les quals trobem Hipàrquia, o bé Hipàtia, que són molt conegudes. També Aspàsia, com abans havien dit, a l'època de Pèricles. En el cas d'Hipàtia, filla d'un pare que li va donar educació, va renunciar a la vida de dona casada per dedicar-se a l'estudi de la filosofia, de l'astronomia, de les matemàtiques. I aquí tenim uns versos traduïts per Maria Àngels Anglada d'uns epigrames de Pal·lades a l'antologia palatina. Quan t'observo tu i els teus mots, Apanero, veient la casa estelada de la Verge, que és realment el cel que et correspon, Hipàtia Augusta, honor de les paraules, immaculat astre de la sàvia educació. Amb educació, la dona no està condemnada al silenci. La dona pot parlar i pot dir coses molt interessants. I ja per acabar, no es queda altre remei que dir que aquestes dones de l'època grega han estat condemnades al silenci. Només ens han arribat un requinzell de versos, algun fragment dels textos que varen escriure, potser les sorres d'Egipte,
ens descobriran més test. Potser ens haurem de conformar amb el que els autors masculins varen dir d'elles. Per tant, les haurem de veure sota un prisma masculí. Però sí que és cert que de l'època clàssica, malauradament, remunten als estereotips tradicionals de gènere, el menysteniment envers la vàlua de les dones, el menyspreu a la realitat femenina, l'exclusió de les dones de l'esfera pública i de poder encara en la nostra societat, la misogínia en política i en l'àmbit laboral. L'èxit de les dones, encara avui en dia, ha de pagar un preu ben elevat i es presenta acompanyat d'un lèxic patriarcal. Trencar el sostre de vidre, trencar barreres. Cal trencar el silenci, prendre la paraula i sol l'educació ho pot fer possible. Per tant, ho hem d'intentar. Perquè tenim moltes coses a dir i sobretot vosaltres, noies. Mentre us penseu les preguntes i donem pas al diàleg, us passaré un trosset d'una cançó de l'alumne de grec, Neugili, a partir d'una traducció de Maria Rosa Llebrés d'un poema de Safo en què, com bé sabeu, és la descobridora de l'amor a Occident i que després Catul i altres van imitar. Em sembla igual als déus l'home que enfront de tu seu i de prop t'escoltar parlar dolçament i riure'n sisadora. Això de veritat em colpeja el cor dins el pit. Quan et miro un instant, ja no m'és possible dir ni una paraula, sinó que la llengua se'm trava i prest un foc subtil em recorre la pell. Els ulls no veig res i em ressonen les orelles. Una suor freda em banya i un tremolor em pren tota. Estic més verda que l'herba i em sento que estic a punt de morir, de morir, de morir, que estic a punt de morir. Doncs precisament va ser una dona, Safo de Lesbos, que en el 750 abans de Crist va definir de la millor manera possible, no, aquests efectes que se senten quan una persona està enamorada, no, que se'ns trava la llengua, que volem parlar però no sabem parlar. Meravellosa. I la Neusa també. Doncs després d'aquest diàleg tan interessant que hem tingut, jo voldria acabar dient-vos que tot sovint apareix la dona amb un aspecte molt andrògin. L'actriu Tilda Swinton és molt semblant de la dea Atenea, amb aquesta cara tan andrògina que trobem en diverses representacions d'art. I com si ser intel·ligent no es pogués ser femení i requerís aquest aspecte més masculinitzat. La dona en el poder generalment apareix criticada i apareix relacionada amb un mite, que malauradament per la dona és la víctima, no la culpable.
crec jo, com és el mite de Medusa, una de les 3 gòrgones, que era una dona molt maca, amb un cabell preciós, i que va ser violada en el temple per Posidó. Aleshores, Atena, en algunes de les versions, la castiga i els seus cabells esdevenen serps. Després acaba petrificant a la mirada i Perseu, l'heroi Perseu, la decapitarà. Treure el cap a les dones, decapitar les dones, és una altra manera de silenciar-les. I així trobem dones que han tingut un paper en la vida política en un moment determinat i que han aparegut a les xarxes, en els memes, en forma de medusa, com en el cas de Michelle Obama, o bé de Hillary Clinton a la campanya de 2016 amb Trump. Aleshores, també trobem el cas de Dilma Rousseff o bé de Theresa May o d'Angela Merkel, que han estat dones en poder, o que encara ho són, com en el cas de l'Angela Merkel. Fins aquí, m'encantada de formar part d'aquest segon Diàlogos de la Plec, tornar-vos a donar les gràcies per la iniciativa i a vosaltres, alumnes de Clàssiques de Catalunya, doncs ja sabeu on trobar-me. Ens trobem a les xarxes socials, continuem amb el Diàlogos, que està molt interessant, i en el fil de les clàssiques, que és el bloc de blogs relacionat amb l'esfera de les llengües clàssiques a l'Institut Premià de Mar. Moltíssimes gràcies i continua el Diàlogos a la xarxa. Fins a la propera.